Estàs escoltant un reportatge de Culturetas. Quan Rubén Darío va escriure allò de «Juventud divino tesoro, te vas para no volver», potser mai s'hagués esperat que es convertira en una cita simbòlica. Fa referència a la llibertat espiritual, a la frescor, a la renovació. L'expressió de l'art també va estretament lligada a les noves mirades, i la literatura no és una excepció. Però per arribar a publicar fa falta sort, oportunisme i un contacte que facilite tràmits. Així ho explica l'escriptora Marta Meneu. A mí el señal me la ha publicado la editorial Bromera y yo sí que sé que yo ya tenía contactes en Bromera abans de publicar la novel·la perquè ja estava treballant amb ells amb el tema de YouTube, feia tallers per a ells, alguna vegada els havia fet algun vídeo. Aleshores ja tenia aquest contacte fet, ja em coneixia, ja sabia com treballava. Aleshores sí que és veritat que jo soc conscient que per a la gent jove és molt difícil accedir a publicar un text. Marta Meneu és una periodista i divulgadora valenciana que des del 2017 dirigeix el canal de YouTube La Prestatgeria de Marta, a més d'haver publicat la seva primera novel·la El Senyal. Ella es veu com una simbiosi entre divulgadora i escriptora i reivindica la necessitat de tindre diversitat de veus al mercat literari. Aleshores, les dones, les persones joves, les persones a lo millor migrants, les persones procedents d'altres llocs, no tenen tanta visibilitat, no tenen tanta consideració pública, i jo crec que fa falta més presència això de dones i de dones joves. Marta també afirma que és que hi ha molta gent jove que està esperant poder llegir literatura que estigui adreçada a ells i que tinga el mateix llenguatge i que se sentisquen representats, no? I jo crec un poc el tema de... Marta Meneu ja tenia el contacte fet dins l'editorial, una sort que també comparteix Mariló Álvarez. Autora de 3 novel·les i d'una antologia de relats, ella ha escrit novel·la realista, ciència-ficció o terror. Mariló, com Marta, també creu necessària la incorporació de noves generacions al mercat. A mi em sembla que cada vegada que votes d'un camp a l'altre vas fent com un aprenentatge que vas incorporant a les noves històries que fas, i això també és una manera d'anar a poc, no? Revolucionant els gèneres i trencant les normes, no? Que diuen sempre que és important, que no donen per fet. Mariló Álvarez també esmenta els referents que les noves generacions ara tenen. Sobretot uns referents diferents, no? Perquè a mi em fa la impressió que a banda dels referents clàssics, no? Que potser sí que la gent més jove està més al cas de les noves tendències, no? O està més connectada més ara amb les noves tecnologies, amb les xarxes socials. L'opció d'accedir a aquest món es torna molt complicat per a algunes persones que comencen des de baix. És imprescindible tindre un contacte a les editorials, però per què és tan complicat? Que la gent que comença de zero i ve de fora i no té a més aquest contacte amb el món editorial, és molt difícil clavar-hi cap, a no ser que sigues això, no? Que guanyes un premi literari, que aleshores ja saps que tens assegurat que t'ho traurà una editorial i a partir d'ahir com a mínim ja tens el contacte, però si no comencem de zero, la manera d'arribar és que a les editorials, jo que estic també a l'altre costat, ens arriben molts més originals del que tenim capacitat per a processar. En aquest mateix sentit, Pepe Llopis és un escriptor de Castelló que va publicar el seu primer poemari al 2019. Ell també ha vist com de complicat és publicar autors joves. Moltes vegades són editorials menudes que no poden competir amb les grans. La verdad es que hablar en términos de calidad y en términos de venta no está unido. O sea, es algo triste, pero es así. Calidad y venta no suele estar unido. Y incluso las pequeñas editoriales que tampoco luchan con las grandes, porque el espacio hegemónico del mercado literario es terriblemente difícil ocuparlo, a menos que seas una editorial mediana con ínfulas. Les editorials són les que aposten per unes persones i deixen fora del circuit a unes altres. Abans, Marta Meneu feia referència a la dificultat de que publiquen un autor jove, on també coincideix Mariló Álvarez. Però que és important que hi hagi un relleu per quan aquesta gent diga jo ja no escric més, no? Que hi hagi cantera d'on recórrer, no? Que de sobte ens trobem en que ens hem quedat sense autors i sense autores perquè igual no hem sabut agafar un poc els nous talents quan estaven començant a emergir i també hi ha que cuidar-los una miqueta. El relleu al que fa referència a Mariló Álvarez té molt a veure en com s'ho fan les editorials menudes per competir amb les grans. Juli Capilla, editor de l'editorial Lletra Impresa, afirma que l'especialització s'ha de compatibilitzar amb les ventes. Nosaltres teníem la literatura i el món dels llibres com a vocació, però òbviament perquè una empresa, perquè una editorial siga sostenible ha de vendre llibres, perquè si no això faríem fallida i no volem.
La situació, per tant, és complicada per donar veu i possibilitats a les noves generacions. Per una part, els circuits de grans editorials és molt tancat i, com afirma Juli Capilla, és un circuit amanyat, però que funciona, perquè la gent funciona per referències, funciona per eslògans, per tòpics, per prejudicis, i el prejudici és... hi ha molts autors i autores que demanen una oportunitat, però el terreny de la literatura és incert.